Jo sóc Albert Criado, treballo al Departament d'Educació, no sabia si comentar-ho després, però a la banda de lo que és multimèdia. I des de fa bastants anys, des de que va sorgir la multimèdia, que estem desenvolupant temes tant de recursos com d'educació. Però en principi no he vingut a parlar de mi, sinó he vingut a moderar. El tema d'avui, volia fer ràpidament una petita deconstrucció del títol. Multimèdia, un nou àmbit, un dia en la vida de 6 professionals. Agafem paraules sueltes, un dia. I he pensat en avui, al matí, quan he sortit, treballo, com molts de vosaltres, als entorns de multimèdia, però he pensat en dos moments del meu dia. I un és a l'autobús i l'altre era a l'hora de dinar. A l'autobús he sentit com dos nanos, entre ells, anaven parlant de tot el tema del Facebook que havien fet. I posteriorment hi havia dos més que parlaven que en el Messenger havien parlat de tot el tema de l'examen que el feien. A l'hora de dinar, hi havia uns pares que estaven parlant, uns avis quasi, de com els seus fills els havien preparat el viatge via internet. I un grup de mares, entre elles, estaven passant per mòbil a les fotos de cadascun dels seus fills. No? Li volia donar la volta en aquest sentit, un dia i després la vida. O sigui, en realitat, jo ja no sé si és un sector professional o és una vida multimèdia amb el que estem començant a moure'ns, no? I és un sector de futur? No, és un sector que ja hi és. És un sector nou? Sí. I això no ho ha de deixar de ser. O sigui, les coses noves, els que ja comencem a tenir més edat i ja cada cop fem menys coses noves, estem buscant més que les coses noves continuïn, no? I res, he volgut jugar una mica amb aquestes paraules. Li podíem dir la vida multimèdia, un nou àmbit i sector, amb 6 professionals i 6 minuts. 6 minuts cadascú de vosaltres. Expliqueu el que feu, el que viviu, el que comentem. Raquel Cabanyes, sí? Ets tu la primera. Estudiant de la freelance, ens posaves freelance, estudiant el grau en multimèdia, autora, experta en interactius, té una empresa, ilovemedia.com. Sí, bueno, punto es, sí. Treballes, estàs, et mous. I també m'he permès fer una cosa que estem fent tot el dia i que sé que en les persones poder és una mica arriscat. Etiquetar, posar tags. Llavors, a partir del que m'has dit, acabo amb 5 tags. Freelance, aplicacions interactives, educació i multimèdia, no? Sí, perfecto. Doncs vinga. Hola, buenas tardes. Perdonad en principio que hable en castellano, pero el catalán todavía no es algo que no me atrevo de momento. Para que os hagáis una idea de dónde vengo, yo empecé en el mundo multimedia desde la música. Tenía algunos pequeños proyectos musicales y me hacía ilusión tenerlos de alguna forma en internet. Descubrí el Flash, que era Flash 5 por aquel entonces, y que me posibilitaba mezclar sonidos con imágenes, y entonces para mí se convirtió en un juguete muy divertido. Empecé mi formación de forma autodidacta, gracias sobre todo a internet. Intenté colaborar también con ese conocimiento compartido, haciendo algún pequeño tutorial sobre Flash 5 para algunas páginas, y la verdad es que cuando intentas explicar algo es también una forma muy buena de aprender uno mismo. También he aprendido mucho probando y experimentando. Creo que para avanzar es importante pensar que no sacrificar una idea por no tener muy claro cómo llevarla a la práctica, sino pensar que lo puedes ir aprendiendo por el camino. Y la única diferencia creo que es el tiempo que pasa desde que tienes una idea hasta que eres capaz de plasmarla. Cuanto más vas aprendiendo, más experiencia tienes, más corto es ese tiempo y puedes hacer trabajos cada vez más complejos. Ahora también estoy estudiando multimedia en la UOC, aquí veo algunos compañeros de clase, y eso me ayuda a seguir aprendiendo con más orden y rigor y sin dejarme cosas importantes por el camino.
De todas formas, si ya de por sí cuesta tener un buen nivel en cualquier campo, cuando estamos en campos en los que todo cambia tan rápido, es casi imposible. Y yo creo que no hay que bloquearse por no ser capaz de abarcar todo ni estar a la última en todo, porque hay veces que te puedes pasar el día solo intentando buscar información y igual te estás dejando un poco lo que tienes entre manos. Y yo creo que hay que intentar compensar un poquito esas dos cosas, que no siempre es fácil. La ventaja de que todo cambie tanto es que es muy difícil aburrirse, no hay tiempo para aburrirse. Bueno, ahora voy a hablar de mis trabajos, pero antes os voy a poner un vídeo para que os hagáis una idea de lo que hago. Como habéis podido ver, la mayor parte de mis trabajos han consistido en desarrollar CDs y pequeñas versiones interactivas. Más recientemente me he estrenado como autora de la guía de Flash de la web, que espero que no sea el último trabajo de este tipo. Y actualmente estoy trabajando también en el mapa visual interactivo de los grados, del de multimedia, de informática y de telecomunicaciones. Para los CDs interactivos, que es el trabajo que hago con más frecuencia, trabajo con una empresa de diseño gráfico y yo me encargo de la parte de programación, del desarrollo de los CDs. Intentamos aprovechar al máximo las diferencias en el potencial educativo que hay entre un CD y un libro de texto, así que entre otras cosas los CDs contienen aplicaciones interactivas, juegos y vídeos. Es posible que de aquí a un tiempo el formato CD vaya desapareciendo, pero yo creo que las aplicaciones interactivas para educación, espero que, aunque sea en otros formatos, que sea algo que siga aumentando. Bueno, al menos eso me conviene a mí, eso espero. Yo lo que hago más frecuencia en mi trabajo es programar. Más que programar, quizá es en las fases previas en las que diseño la mecánica de cada aplicación, juego o navegación, en pensar cómo puede ser más usable, más cómodo, más intuitivo. Una vez que tengo claro a dónde quiero llegar, ya entro en una fase en la que se me pasa el tiempo sin darme cuenta y, de hecho, soy tan poco consciente del tiempo que paso trabajando que me he tenido que instalar incluso en el ordenador una aplicación que me avisa para que me frene cada cierto tiempo, para que me tome un descanso. Aprovecho sí. Para 2 minutos, vale. Ya que dices el tiempo. Vale, muy bien. Uno de los momentos que más disfruto de mi trabajo es cuando, parece un poco contradictorio, pero cuando tengo un error, o muchos durante un tiempo, y de pronto hay un día que cambias de perspectiva y lo ves claro y lo solucionas, que es como cuando resuelves un acertijo y eso compensa otros muchos momentos. Y la herramienta que más manejo, por último, es el Flash, que para el campo de los CDs o aplicaciones interactivas me parece que es una herramienta que tiene muchas posibilidades, tanto para diseño como para programación. En realidad me gustan también el 3D, el desarrollo web, me gustan demasiados campos, casi todo de multimedia. Sé que no soy buena en todos ellos, pero eso no hace que... O sea, ni todo, hago pequeñas incursiones en varios campos porque creo que también es un fin importante es disfrutar y yo disfruto de esa manera. Ya está. No, muchas gracias. Tenías 30 segundos todavía. Al Andreu, si vols. Jo crec que ha habido coses... No, Andreu, si poses ja, si vols. Andreu Gilabert. Graduat en Multimèdia, col·labora docent de grau Multimèdia, treballa en projectes d'enginyeria i arquitectura, està en projectes amb el grup Alatec, i 5 etiquetes: fotografia, 3D, bases de dades interactives, arquitectura i multimèdia.
I multimèdia, per suposo. Davant. Bueno, bona nit a tothom. Gràcies per la UOC, per l'oportunitat d'ensenyar en 5 minuts 15 anys de feina, però bueno. La veritat és que el multimèdia em va arribar d'una manera molt, molt rara, no? Perquè jo vaig començar dibuixant amb Rotring i els ordinadors per mi és una cosa que realment les canes ja delaten, no? Que és una cosa que és relativament recent. I quan nosaltres vam començar a fer tot l'esquema de l'arquitectura, teníem un seriós problema, que era realment que el client, que era el producte final, tenia un problema molt greu d'interpretació dels projectes que fèiem, no? Tant a nivell de tipologia de projecte com a nivell de concepte. Era un molt, molt tancat, i us dic que el multimèdia va entrar una mica de cantó, perquè és que estàvem buscant una manera d'intentar que el projecte d'arquitectura en si fos més real i més accessible a tot el públic en general que nosaltres fèiem projectes. I aleshores, quan vam començar a buscar una mica més i vam trobar el tema del 3D, la veritat és que va ser una mica la salvació per tot, no? Perquè aquelles interminables reunions de que tenies que ensenyar un projecte 15 vegades i explicar 20 més, intentava d'alguna manera acabar d'aquesta forma amb el 3D, no? Jo vaig començar la UOC l'any 2000, i pràcticament al principi, i a poc vaig començar a implementar totes les tecnologies que anava aprenent a les assignatures de la UOC a la meva feina. Tot que vaig fer a la UOC, la veritat és que he aplicat en diferents camps. Des del que més faig, que és el 3D, fins al propi guió del projecte i fins als moments actuals que realment fem una feina molt més diversificada en matèria d'intentar compaginar el que és l'arquitectura amb el multimèdia. Avui en dia encara el sector és una mica reaci, perquè és que l'arquitectura sí té molt present que el 3D i els llenguatges de multimèdia són importants per a la interpretació del projecte, però la enginyeria encara no. I és una mica la lluita que tenim al dia a dia justament per intentar implementar més a més de les assignatures nostres pendents de representació com a tècnics d'enginyeria al públic en general. Aleshores, jo no he fet una cosa tan maca com ha fet la Raquel, perquè tampoc no he tingut temps, però la idea que vull que la gent entengui i que agafi l'experiència que jo he tingut a la meva feina és que el multimèdia no està resumit a un àmbit molt tancat, com pot ser doncs, els CDs interactius, l'àmbit de la web, però està molt més obert i té una sèrie d'aplicacions que justament amb aquesta primera imatge volia que donar la idea de que realment és un àmbit bastant diferent. Això és un projecte que nosaltres vam presentar l'any passat per Tenerife i que és una remodelació d'una plaça. I va ser curiós perquè quan vam estar als 10 minuts d'una reunió, el tècnic de l'Ajuntament em va dir: les taques em semblen perfectes, però el projecte no entenc res, directament, eh? I era un projecte, vam gastar moltíssimes hores per fer-ho i van intervenir moltíssimes persones i al final vam decidir que realment era talvez el moment d'aplicar el multimèdia en aquest projecte en concret. Vam tornar de la reunió i vam estar un mes preparant tota la documentació perquè el client veiessi el projecte de la manera que té que veure, que és una mica més real, no? Doncs nosaltres com tècnics d'arquitectura i enginyeria veurem aquest projecte, veiem d'aquesta manera que està i sapiguem interpretar, però tot, absolutament tot.
I justament el personal de l'Ajuntament, com eren tècnics, alcaldes, gent de medi ambient, no tenien la idea. Doncs el que vam fer va ser preparar una petita... una petita representació multimèdia i a partir d'aquí explicar punt a punt exactament el que volíem plasmar amb el projecte 2D. Canvia bastant, eh? Per la gent que... Nosaltres que estem, suposo que la majoria que està en el tema multimèdia, la fusió del 2D i el 3D és bastant fàcil i és bastant senzilla d'entendre, però us puc garantir que això presentat a persones que no entenen el 2D és fantàstic. És que no volen res més que això, no? Doncs aquest projecte vam fer bàsicament amb 3D Studio, Photoshop, i, bueno, i vam sacar, treure moltes coses també de biblioteques virtuals, no? Bàsicament és el 3D Studio, el Flash i algun retoc de Photoshop. Ens van donar uns períodes de presentació, uns terminis molt curts, per això pues, n'hi ha alguna coseta aquí que és factible de crítica, no? Però bueno, no era exactament això que volíem fer, era més complicat, però el temps i els diners tampoc no deixaven per fer més, no? Un minutet. Vinga, i acabo ja. És que si no em controla comença a xerrar i no para. Bàsicament, la idea principal era que el client tingués la sensació de que el projecte funcionaria, que l'impacte visual del projecte era el correcte i que l'èxit seria d'alguna manera garantit en tot moment, no? Resumint i acabant, el client, després de veure tota la documentació 3D, va acceptar el projecte i ara ja està en marxa. O sigui que d'aquí a 2 anys o 3, els que aneu a Tenerife, podeu veure algo més o menys semblant al que hem vist aquí, no? I finalitzant, només comentar això, que la meva experiència en 5 minuts és molt difícil d'explicar, i a l'Albert ja m'està apretant, però simplement és donar la sensació de que el multimèdia és molt més que el que pot tenir plasmat el contingut del programa, no? I les aplicacions són diverses. O sigui que us animo a tots a, d'alguna manera, crear, recrear i inventar coses, perquè jo crec que el futur de la representació i en diversos àmbits és el multimèdia. Gràcies. Gràcies. A més, lligues també amb el que també deia ella, no? Que el multimèdia és molt més que les aplicacions, i ella en un moment anava... També la tècnica no ens ha de estar dia a dia, no ens ha de guardar una mica la creativitat, no? Que en el fons és aquest... Al revés, exacte. És reinventar la roda, no? Exacte, gràcies. Vinga. Montse, toca tu. La Montse, tutora del grau multimèdia en disseny, fa disseny web, i comunicació interactiva, sobretot a l'entorn de la publicitat. A l'empresa Momalab, sí. Momalab.com, que fa projectes multimèdia per a Ogilvy One, per a Dovellu i diferents empreses. Etiquetes, disseny, publicitat, interactiva, Momalab.com i multimèdia. Perfecte. Endavant. Hola, bona nit, em dic Montse. Bé, jo vaig fer la llicenciatura en comunicació visual, després vaig fer un màster, vaig acabar el màster i llavors em vaig plantejar cap a on vaig. Vaig fer moltes feines de comunicació i em vaig adonar que tot aquest sector que integrava el que diu el Ferran, tot el que és la comunicació audiovisual i tot el que és la programació, doncs tenia com una via. I en aquells moments no hi havia molts professionals i vaig intentar trobar el meu foradet i vaig muntar la meva empresa. Jo em dedico a fer de tot, o sigui, el que surti en funció de les necessitats dels clients, doncs fem equips més o menys grans. Des de fa 6 anys, que per mi és força, faig tot el que són comunicació d'interactius multimèdia. Llavors, bàsicament faig feines per agències de comunicació, estudis de disseny
i sobretot agències de publicitat. Les avantatges de fer això és que és molt modulable en funció dels projectes. Fer-ho d'aquesta manera fa que tingui uns costos fixos molt més baixos, cosa important, perquè fa que els meus preus siguin més ajustats, no? El que a mi més m'agrada d'això és que puc participar en molts projectes i puc participar i treballar amb gent molt diferent, de diferents estudis, que m'enriqueixen moltíssim. I sobretot em dona moltíssima llibertat. I això significa tenir temps, sobretot per formar-me i per poder compatibilitzar-ho amb altres coses. Què és el que significa treballar amb interactius? Doncs bàsicament que hi ha un temps molt limitat per fer la teva feina. Això té moltes avantatges, bueno, té un avantatge molt important, que és que saps quan et costarà, o sigui, fas pressupostos molt tancats. Quan tu fas una web, tu saps quan la comences, però no tens molt clar quan l'acabes. O sigui, és com quan comences una obra a casa. Ja que estàs aquí, le pones aquí o le quites allà, si no està molt tancat, els projectes es fan molt, molt, molt més grans, no? Les desavantatges que té treballar amb tot el que són interactius és que és molt difícil planificar i això genera a vegades molt d'estrès. Et truquen un divendres per tenir una feina potser per al dilluns al mateix dilluns de la següent setmana. Llavors, resumint, normalment jo estaria aquí, seria aquesta part d'aquí. Hi ha un client final que contracta els serveis amb una agència de publicitat. Aquesta agència de publicitat, com bé deia el Ferran, està molt organitzada. O sigui, contra més t'especialitzes, els productes són més potents, perquè si ets molt bo en un cert sector, fas que quan treballes en equip la feina creixi exponencialment a nivell de qualitat. Llavors, normalment les agències de publicitat, com sabeu, doncs, tenen tot un apartat de producció i gestió, tot un equip d'art, tot un equip d'interactius. Quan et contracten amb tu, tu parles amb tots ells i tots ells han d'aprovar la feina que tu els hi envies. I una vegada que tot està aprovat per l'agència de publicitat, va el client final, que és el que mana, dona el vistiplau de tot plegat, i llavors és quan es passa a agència de mitjans i és on es trafica. Llavors fas les adaptacions de les diferents peces, doncs els diferents formats. A veure... alguns exemples... A veure si funciona això... Encara tens 2 minuts. Vale. Aquest, per exemple, és... A veure, els banners aquests són peces molt petites i a mi em contracten bàsicament o per fer tota la programació o em contracta el copy i em diu tinc una idea, representa-me-la d'alguna manera perquè la pugui passar al client i després em faràs l'animació. Llavors, per exemple, aquesta peça doncs, té tot el que és la complexitat de l'animació perquè la fulla baixi i vingui i després bueno, tot el que és intentar que tot estigui en el seu format, en el seu tamany. Un altre, el que comentava abans de les adaptacions als diferents formats és, per exemple, aquesta creativitat, per exemple, s'ha d'adaptar, en aquest cas, amb un banner que té tota, o sigui, amb un new expand que se li diu i està adaptada a un altre tipus de format. Llavors, fas quantitat de peces que tenen la mateixa creativitat i llavors els hi canvies les fotografies, els hi canvies les animacions o canvies les coses en funció de les necessitats. Llavors, aquesta... Uepa. No té ganes. Un segon. Vale. Aquest seria un exemple. Això és una peça que es va presentar per un concurs per Astúries. No té ganes. Llavors també, bueno, a més d'això, doncs, faig tot el que són presentacions
Per exemple, aquesta es va fer per la Diputació de... No té canes... Tecla negra. Vale. Bueno... Això no estava previst, eh? Li donem l'oportunitat. Sisplau. Un segon de res. Restaurar. És que sóc de Mac, eh? Llavors la història és totalment diferent. Ho sento a l'ànima. No, no ets l'única, som uns quants. Santo Dios, ¿dónde está mi Mac? ¡Socorro! Bueno, pues eso. Está visto que no voy a poder enseñar los trabajos, pero están, ¿eh? Ara sí. Hasta están. Que pasa que, bueno, perfecte. Això és un exemple de web, per exemple, que es va fer per un crecepelo. Molt bé. Especialitzar-se, treballar en equip i adaptar-se, és una de les coses que he agafat. També el món de la publicitat, no? Comporta fer de tot i per ahir, no? Dius? Que és una mica el resum de quatre coses. Gràcies. I a Ramon li toca ara? Ramon Massip, col·laborador de Mosaic, freelance, desenvolupador de webs, treballa també amb projectes de plataformes, Catalunya Digital i aplicatius per dispositius mòbils. 5 etiquetes, programació, nous mitjans, terminals mòbils, quadrícula.com i multimèdia. Moltes gràcies. Endavant. Bona nit a tothom, soc Ramon Massip, de Quadrícula, d'Infoquet, de Catalunya Digital i de qualsevol altre projecte amb el qual em pugui embrancar, que tingui a veure amb el multimèdia, que tingui a veure amb les noves tecnologies, sobretot. Com a professional vinc més de la part del disseny, vaig començar amb disseny gràfic, del disseny gràfic vaig saltar gràcies a Flash 4, una mica abans que ella. 3, us imagina't. Venim de molt lluny, venim del 99. D'aquí a l'HTML, de l'HTML al CSS, del CSS vas creixent, vas movent-te i acabes entrant aquí dintre. Jo una miqueta, venint de que el que havíem de parlar és el dia a dia de nosaltres com a professionals, el que us he portat és més que és realment què faig o què fa un professional, què pot fer en el dia a dia. Volia intentar fer el dia sencer, però m'he quedat sobre les 11 del dematí. Us explico una miqueta com pot ser, us he preparat aquí una mica de guia, com pot ser el dia de treball en la vida d'un professional multimèdia, és a dir, cadascú de nosaltres, què ens trobem des de que et lleves? Està basat en fets reals. Et lleves, et rentes, mires els diaris propis, és a dir, estàs connectat. Està tot correcte, mires Twitter, evidentment. Veus que hi ha gent que matina més que tu i somrius. Bon dia, piuladors, fa son. Marxes cap a la feina, mentalment et prepares la jornada, vas a esmorzar, llegeixes la premsa escrita, és un costum que portem d'abans, t'acabes el cafè amb llet i ara sí, cap a la feina. Engeguem l'ordinador, obrim el correu, 28 correus nous. Ha sigut un dia tranquil·let avui, buf. Spam dolent, per després, ostres, un nou pressupost per fer. Spam, spam, publicitat, feina per fer, spam, un currículum, aquest es guarda, spam. Sona el telèfon. Ja comencem. Sí, tot just estava acabant el teu. Obres els programes, Photoshop, Dreamweaver, el TweetDeck, el Spotify, Firefox, el Messenger, tuiteges, de nou a la feina, mandra. Tornes a sonar el telèfon. Demà, impossible, què tal el dimarts? Obres el briefing del projecte que tens en curs. A on ho havíem deixat? Tant de si de la vegada es costa. Missatge de LinkedIn, anem a veure què passa. Corregeix la posició d'un botó a la maqueta del web. Estaves treballant i vam, on t'ho deixem? Tornes a sonar el telèfon. Uf. No m'interessa canviar de companyia. Telèfono, gràcies. Que no. On érem? T'acabem de tallar, has perdut el fil. Te'n vas a Twitter. Porra al Barça, 0-2. Aquest cop la vaig endevinar. Com es feia aquell efecte? Te'n vas a Sant Google. Ja ho tinc, un correu. Avui era la data límit? Ups, se't queda cara de tonto. Canvies de projecte, ràpidament.
Doncs no sé si fer-ho amb jQuery o directament me'n vaig a fer-ho amb CSS. jQuery, que faig tard, decideixes. Mòbil. Sí, en 20 minuts ho tens fet, no pateixis. Buf, pesat, un cafè, no? Per l'estrès. Mail. Ostres, com anava això? L'Abel ho sabia fer. Te'n vas a Messenger. Que hi ets? Dreamweaver, una mica d'XHTML i deixo la maqueta acabada. Sort que havia planificat el dia. A llegir blogs. I més, i més, i més. Conclusions. Una miqueta... m'he quedat a les 11. O sigui, la idea era dir, ja un dia, però igual ens estàvem aquí fins a les tantes. La feina del multimèdia, i vosaltres que esteu o que ho heu estudiat, que us hi voleu dedicar, que us hi esteu dedicant, és una miqueta això, és un calaix de sastre, és un de tot, és un anar de banda a banda, és un no parar. Us ho he ficat des de la banda del freelance, del que ho fa tot, com és en el meu cas. Tinc gent que col·labora, que m'ajuda amb el tema de programació, però una miqueta els que tenim empreses petitetes, que realment són petitetes, ens toca fer de tot. Ho he ficat des del punt de vista meu, diguem, d'un dia a dia. Si no us treballeu per vosaltres sols, sinó que aneu a treballar per una altra persona, o sigui, sou a sueldo, que es diu, entre totes aquestes pantalletes que us he posat, hi has de ficar el teu jefe, diverses vegades. Pum, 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 pum. Ficat aquí dintre, que et fa canviar de projecte, que et fa tirar enrere algú que estàs encantat perquè t'ha costat 3 hores de feina i estàs encantadíssim, diu que no val per res. Important, et passarà el telèfon quan truqui un client mosquejat i te'l passarà perquè tu resolguis el marrón. Tu diràs, no vull això, sí. Te'l passa directament. Per tant, els talls que podeu tenir al llarg del dia encara són pitjors. Vas d'una banda a l'altra, és a dir, vas com a boig amunt i avall. No paren d'emprenyar-te els clients, clients barra jefe. Et fan 1000 canvis no previstos. Portar un projecte i portar-lo tal com tu l'havies planificat és impossible, o sigui, és una utopia, no surt mai així. Però té una cosa molt interessant i molt bona, que és que aprens constantment. És una feina amb la qual estàs terriblement... o sigui, sempre estàs aprenent, sempre estàs buscant, coneixent, movent-te, aviam què pots aprendre. És una feina amb la qual et relaciones. Crec que és molt important amb el tema del multimèdia i de tot el que són noves tecnologies, relacionar-te. No has de ser molt bo amb tot, has de conèixer els millors amb cada una de les diferents apartats. Perquè en un moment donat, quan estiguis tirant endavant un projecte, puguis anar a buscar aquell que saps que és millor que tu, que ho fa bé perquè et traurà 3.000 milions de marrons que et poden arribar a caure. De la mateixa manera has de compartir. Comparteixes tot allò que aprens, tot allò que fas, tot allò que has anat llegint a 1.000 llocs que vas i que fa que aquesta relació sigui molt més productiva i comuniques tot això que vas aprenent, que vas fent, els teus projectes, tot el teu dia a dia. Torna a sonar el telèfon. A través d'una cosa que ens havia dit el Ferran, sembla, de poder, amb una frase del five-word speech que famós, en el meu cas, i la que jo us deixo és aquesta. El present és mòbil. Sí. Tema de multimèdia és mòbil i és cross-screen. Mm-hmm. És multi-screen. Allò que feu no ho heu de pensar només per el device, l'equip on es veurà, el monitor on es veurà, sinó hem de començar ja a pensar que la mateixa web que tu estàs fent d'aquí 3 dies es veurà en una televisió. Per tant, comença-te a rumiar a l'hora de fer-la o directament l'hauràs d'adaptar perquè s'adapti en un mòbil, és a dir, hauràs de mobilitzar continguts. Potser una altra de les frases que us puc deixar de cosa és mobilitzeu els vostres continguts. És el més interessant. Moltes gràcies. De tota manera, jo crec que has fet perfecta la relatació d'un dia de treball, però no simplement d'un treballador multimèdia. De molta gent. De qualsevol treballador. I poder la gran diferència és que els treballadors multimèdia són els que ajuden a que els altres treballin així. Correcte. I aquesta és la gran diferència. I l'avantatge que tenim una finestra molt gran al món, que cosa que no tens quan estàs amb una màquina ficant cargolets. Sempre te'n pots anar a un altre lloc i dir, mira, deixo 10 minuts al meu cervell tranquil i fas una altra cosa. I vas a Twitter. Et relaciones i te'n vas a Twitter. Que segur que hi ha molta gent que ha tuitejat aquest acte, o si no ho hauríeu de fer i començar-vos a mirar. Gràcies. Ferran, tot teu. Des d'aquí mateix, Ferran Molines, graduat multimèdia,
realitzador des de fa bastants anys. En aquests moments està responsable d'imatge al departament de màrqueting de TV3. Vam treballar fa poc amb uns materials que algú de vosaltres tindreu el plaer de veure'ls. I 5 etiquetes: vídeo, realització, multiplataformes, TV3 i multimèdia. Endavant. Bueno, abans que res, agrair el fet de que m'hagueu convidat, però sobretot aleshores quan dius, vale, t'han convidat i has de parlar de multimèdia. Dius, bueno, jo què parlaré si sóc una persona que ve i estic fent tele tot el dia, no? Aleshores dius, tele i multimèdia a priori són conceptes que no lliguen, no? Però després, rebobinant una miqueta, dius, a veure, en 20 anys que porto TV3 he passat des de la televisió absolutament analògica, que anàvem amb vàlvules i tot plegat, que ha arribat un moment en què va entrar primer els betacams digitals, després uns altres formats, van començar a aparèixer coses, els formats no lineals d'editatge. Dius, bueno, bueno, potser aquí hi ha alguna cosa que hauríem de començar a rascar, no? Jo vaig entrar a Televisió de Catalunya com a càmera i muntador, després vaig entrar més en l'àmbit de realització de programes, tot això em va obligar a anar aprenent tota una sèrie d'eines, i quan ja vaig poder començar a intervenir amb tot el que eren continguts més pròpiament de programa, doncs un estiu em venen i em diuen, has de fer un pilot d'un programa, d'una cosa, estem parlant de l'any 97, d'una cosa que es dirà, nom en clau, Sputnik Net. Sputnik, programa de música, i hem de començar a parlar. Us estic parlant de l'època que internet anava amb el Mosaic, el Trumpet, i per tant el que podíem fer a nivell d'internet era com molt pobre. Però bueno, és allò que veus que algú t'atrapa, no? I dius, aquí hi ha possibilitats. Després vaig poder anar a fer un projecte que es deia On-Off, que ja era un programa més més amb la filosofia de multimèdia, tractar els continguts des d'un sentit més ampli, i la veritat és que allà ja va començar-me a picar el cuquet, no? Comences a documentar-te, comences a buscar, perquè en aquest cas una de les etiquetes que sí que sempre m'agrada definir-me és aquest punt inquiet, no? M'agrada sempre estar de dir, bueno, què passa pel món, no? I rascant amb tot això, juntament amb un company vam presentar un projecte que es va traduir amb el 3xl.net. Vull dir que en aquest cas ja era un projecte que ja, quan el presentàvem, deien, no volem fer un programa de tele, volem crear un espai que té una part, que és un portal, i clar, quan els hi dèiem allà als directius, no, és que això serà un portal internet, que serà l'hòstia, s'actualitzarà 3 cops al dia, però clar, quan els explicàvem el preu que valia muntar tot això, ens van dir, home, però si els altres programes, les webs, valen 4 duros, bueno, és que això no és una web normal. A partir d'aquí ja vam començar, i va ser el moment en què va coincidir també que arrencava el graduat, no? I home, vaig dir, aquí tinc una plataforma que com a mínim, perquè una cosa que siguis agosarat i demés, però també veus que hi tens moltes mancances, no? I dius, bueno, doncs vaig veure que el temari em semblava interessant i bueno, vaig anar compatibilitzant una cosa amb l'altra. I la veritat és que això m'ha anat portant d'un projecte a un altre, vaig acabar amb el 3xl.net al cap d'un temps, i a veure, jo ja, alguns directius d'allà em diuen, és que tu el tema d'aquest de la interacció i el multimèdia forma part del teu ADN. I dic, bueno, doncs mira, què vols que t'hi facis? Que jo particularment hi crec, no? Però paral·lelament amb que n'hi ha uns quants allà dins a la tele que creiem molt en això, també veiem, evidentment, que el món està canviant, no? I jo, si no m'agrada fer servir la paraula multimèdia, en el fons és perquè projectes que, per exemple, a mi m'agraden molt. Jo ara veig ICAT FM, entro, i em diuen que això és una ràdio. I dius, ostres, això és una ràdio? Una ràdio que puc veure fotos, que puc consultar textos? Aleshores, per això no m'agrada utilitzar la paraula multimèdia, perquè d'alguna manera el que està havent-hi és un canvi en els mitjans, i a nivell de tele, nosaltres ens està passant exactament igual. Tenim una cosa que és en el YouTube, un canal que es diu TV3. Estem penjant coses en el Vimeo, vull dir que, per tant, jo per mi, la paraula multimèdia no m'agrada com a tal, malgrat que entenc que serveix per definir, perquè senzillament és que està tot arreu el multimèdia, i coincideixo totalment amb el que deia en Ramon, i el següent pas és el tema aquest de mòbils i de més. Clar, dius, nosaltres farem tele perquè es vegi amb un mòbil, i farem continguts de tele que potser sortiran en un cine. Aquest cap de setmana passat, què feien amb el Barça-Madrid? Pues forma part del nostre dia a dia, i per tant, a mi l'experiència que sí que us puc explicar és que tota la part del graduat i tot el que he après, el que intento fer és aplicar-ho allà dins. I per tant, sí que realment, tot i fer tele, acabes fent molt d'aquesta cosa que li anomenem multimèdia. Per explicar-vos una anècdota, ara estem treballant en un projecte que veureu en pocs dies, que és la felicitació de Nadal de TV3. Això, estem fent un projecte que per un costat la gent enviarà fotos i d'una manera automàtica es pintaran en una web, produirà unes peces que es veuran per pantalla i alhora això tindrà un sonitor amb MP3 que la gent s'ho podrà carregar en el mòbil. Clar, coordinar totes aquestes coses, vetllar pels aspectes formals i sobretot entenent que això no és feina d'un, que és una feina d'equip i que per tant necessites tota aquesta informació,
tot això és el que a mi m'ha portat al multimèdia. I en tot cas dius, bueno, pues, aquesta és la part que realment sí que t'ajuda molt en el teu dia a dia, treballes en el que treballis. Després hi ha les dificultats pròpies, perquè evidentment les grans empreses com aquesta en la que treballo, pues, també hi ha molta reticència als canvis, com a tot arreu, i cada cop que et vols desviar una mica, creuar equips i coses d'aquest tipus, pues, també és una de les dificultats afegides que tens. Però en tot cas, jo penso que és una tendència de futur i que per tant aquí sí que... Jo almenys ho tinc claríssim, vamos. És la onada. És la onada, no? A mi està clar. Som de la generació aquesta que vam començar amb l'Abstract i vam començar amb totes aquestes coses i ens hem anat vivint i ens hem anat afegint i hem vist aquesta diferència del que és treballar amb les Betacam, les càmeres Betacam, a la treballar amb les MiniVs o a treballar amb un mòbil. D'aquí una experiència que vam fer amb uns escolars fa poc era fer un directe fet amb mòbils. No? I feien les reportatges a la Festa de la Ciència i feien el directe directament via SMS. Sí. Nosaltres, a nivell de TV3, n'hi ha uns quants, que no vol dir que els directius ho creguin, no? I ara t'arribes em tocaria el crostó, no? Però no, en el fons ella també hi creu molt, que fa molt temps que diem que estem deixant de ser el que és una tele tradicional perquè el que som generadors de continguts i això és el que li dona valor. I a més, no som els únics generadors, també som gestors de continguts. Cada cop més els continguts generats per usuari els intentem incorporar més a la nostra cadena. Això mateix t'obliga que es trenca el propi model d'emissor-receptor. Vull dir, ara el receptor pot ser emissor. Vull dir, tot això és un context que jo el trobo apassionant i que a mi particularment... A nivell particular m'aporta molt perquè també com a projecte vital el que intentes és de que la feina i el dia a dia, cada dia, com ha comentat alguna companya, t'aporti coses. Vull dir, jo em plantejo cada dia anar a treballar alhora, intentar aprendre coses i sempre, i evidentment aprens molts dels companys, vull dir que tothom és important i el que pot incorporar. Per la mateixa història, quan estàvem estudiant el graduat, doncs veies que aquest clima que s'estableix, doncs en el fons no és diferent i quan apliques això al món laboral, fins i tot en grans empreses com aquelles, t'aporta molt de valor. Construir tots plegats. Gràcies, Ferran. Anna. Em poso aquí, que era... Sí, que tens la... Anna Ripoll, col·laboradora del graduat multimèdia, experta en arquitectura de la informació i usabilitat. Projectes per la Generalitat, ajuntaments, Enciclopèdia Catalana, etcètera, etcètera, amb... intuitiva.com. Paraules, arquitectura de la informació, usabilitat, intuitiva.com, multimèdia. Molt bé. Endavant, gràcies. Bueno, veig que aquí, clar, també jo també sóc de Mac i ara aquí veig que se m'ha mogut coses. Ja passa, eh? Bueno, com ha dit l'Albert, jo treballo en una empresa que es diu Intuitiva i és un estudi molt petit que està especialitzat en el que és l'arquitectura de la informació i la usabilitat. Llavors, a vegades aquests noms sonen estranys, jo intentaré fer una mica el resum d'un dia, no tan exhaustiu com el teu, però bueno, també déu-n'hi-do. Bàsicament la nostra feina té tres grans etapes. Un és el que ell diem el recull de requeriments, ara us explicaré en detall què és i com ho fem, el que és l'arquitectura de la informació i el que és l'avaluació i el testeig, que podríem dir que és una mica comprovar que la feina està ben feta, que sigui usable el que estem fent. Llavors, els clients... Bé, ens poden encarregar aquestes tres etapes en un projecte o bé només, doncs fes-me només un test d'usabilitat o feu-me la conceptualització o el recull de requeriments per fer aquesta web o aquesta intranet. No? Pel tipus de projectes que fem, nosaltres sempre parlem amb institucions grans, amb clients que més o menys ja saben el que volen. El que passa que bueno, ens contracten perquè allò el de sempre, no? Que t'ho digui algú de fora, sembla que sigui més creïble o sigui més estigui millor que no pas des de dins. No? A vegades hi ha també temes polítics per dins i bueno, sempre va bé la visió de fora. Bueno, sense allargar-me gaire més, la primera cosa que fem és el recull de requeriments que en diem, que és abans de començar qualsevol projecte, web, intranet, extranet, el que sigui, el que fem és veure què hi ha, en quin context està aquell projecte, quina és la feina que ha fet la competència, no? Mirem les bones pràctiques que s'han fet, mirem les estadístiques de visita, si és una web que ja existeix, i també, sobretot, el que fem són focus groups o tallers, que en diem, on el que fem és reunir el públic objectiu,
moltes vegades bueno, hi ha diferents perfils i els ajuntem i fem tallers diferents per veure quines són les seves opinions, què esperen del projecte, les seves expectatives, quins continguts esperen trobar, com esperen trobar-los organitzats, val? I això ens dona moltes pistes per començar a conceptualitzar, a pensar com serà aquell espai digital. Una vegada tenim fet aquesta primer recull d'idees i traiem unes conclusions que ens serveixen per passar a la següent tasca, que és definir l'arquitectura de la informació, que jo l'he resumit molt breument perquè bueno, m'han dit que eren 2 minuts i mig i no 5, però bueno, que és fer un arbre de continguts, que l'arbre es pot fer amb moltes eines, amb des d'Excel, amb un Word, hi ha eines específiques per fer arbres de continguts, i és definir o mirar com s'estructurarà, com s'organitzaran els continguts. Val? A vegades fem trampes, entre cometes, i el que fem és fer que els usuaris mateixos, el públic objectiu d'aquella aplicació o d'aquella web, ens facin l'arbre de continguts. Llavors, per fer això, hi ha eines ja específiques, que bueno, aquí no és cap vídeo, però l'usuari el que fa és d'un en un, evidentment, van posant les etiquetes a sota de cada opció de navegació principal. Val? Això ens permet treure estadístiques per veure que l'arbre que nosaltres havíem definit també és l'arbre o també és la manera com l'usuari final pot entendre aquella web. Si us hi fixeu, són temes molt sempre centrats en l'usuari, vull dir que no som nosaltres com experts que diem com ha de ser una web, sinó que fem que l'usuari, el públic, ens digui com l'esperen trobar. Val? Com l'esperen, vaja. A partir d'aquí, quan ja tenim l'arbre definit, comencem a definir el que són els wireframes. No sé si heu sentit a parlar, que són, bueno, són layouts, tenen molts noms, eh? Es poden, bueno, esbossos de com presentarem la informació, i llavors bueno, està tot molt detallat, es pacta amb el client doncs, quins són els literals que hi ha d'haver, com ha de funcionar, si faig clic aquí què passarà, bueno, totes aquestes coses que ens van molt bé per després passar-ho a un dissenyador o a un programador i perquè treballin sobre això. No? Aquest és un cas recent de Lletra, no sé si coneixeu el portal, que és de literatura catalana, el fa la UOC. Aquí veieu el wireframe de la Home i això és finalment com va quedar en el disseny i com està, no? Com el podeu veure. Hi ha un altre exemple, que és el portal internacional, que està fa poc que ha sortit online. També és una mica... en els wireframes et permet doncs, bueno, definir moltíssimes coses de manera que el client es queda com més tranquil. No? Penseu que nosaltres moltes vegades estem entre el client i el que és el dissenyador, els dissenyadors i els programadors. Llavors, som una mica els que fem les negociacions, no? El que intentem recollir el màxim detalladament possible el que vol el client perquè llavors a la feina de disseny i de programació sigui més senzilla, val? I estigui com més controlada. Finalment, el que fem moltes vegades és fer test d'usabilitat, en el que un cop la plataforma o la web ja està funcionant, a vegades inclús abans que es posi online, el que fem és bueno, agafar també usuaris, futurs usuaris d'aquella plataforma i testejar, veure que funciona, que la gent troba el que està buscant, que el disseny agrada, que aquell botó es veu bé... Bueno, i també a vegades també fem estudis d'eye tracking, que és, bueno, és un, no sé si n'heu sentit a parlar, però és un aparell que permet veure on l'usuari posa la vista en una web i llavors veiem les zones calentes i mirem si ens interessa que l'usuari es fixi allà o no i en funció d'això podem canviar el disseny o el layout de la pantalla. I això és tot. A mi no m'has hagut d'avisar, em sembla que no. Hem anat molt ràpid. Crec que anem un quart d'hora més o menys fora de temps, a l'entorn allò està bé. Agrair, m'ho he passat molt bé, jo espero que també vosaltres hagi estat així. El multimèdia és un repte, esperem que segueixi nou. Bueno, dir-vos que en aquests moments des d'Educació estem ajudant perquè estem posant ordinadors a les escoles perquè tinguem més clients i que comenci a demoure's més la cosa. Ferran, no sé si vols comentar alguna cosa més. Alguna pregunta? Sí. Voleu fer alguna pregunta? A veure, ens quedarem per aquí, 5, 10 minuts, un quart d'hora, hi ha temps que us acosteu buscant la persona que us interessi més, perquè us agrada més, o que li voleu donar la tarja perquè oferir-vos com a freelance, qualsevol cosa que veieu, lògicament ara estem per aquí, i no cal lluitar per tenir la paraula. Però si algú creu que la interpretació val la pena, o que sigui, la vol fer ara, doncs que la faci... Cedeixo el micro. I si no,
interacció més, més directa. Simplement agrair-vos a tots molt no solament l'haver estat aquí, sinó l'haver dedicat una estona a pensar, perquè heu vist que han pensat. O sigui, han tingut que estar una estona elaborant. Per tant, no solament l'estona d'aquí, sinó l'estona de repensar. Em quedo amb el repte del Ferran de... S'ha de tenir una paraula, la paraula que hem fet servir és multimèdia, però aquesta paraula és molt polisèmica, recull molt, a vegades fins i tot no recull el què, i el que sí que sembla és que hi ha tot un camp per davant, molt dinàmic i engrescador i motivador. Estem per aquí per compartir, per la motivació que tenim pel tema, i gràcies per venir. Seguim amb ell. Gràcies.